Les danses tradicionals mallorquines són les protagonistes. Les interpreta el grup Ballugall, de Pollença. El que farem ara aquí dalt és una ballada popular, on hi haurà jotes, boleros, fandangos, mateixes i una bullanguera per acabar. És a dir, ball de bot de Mallorca. És un ball obert, de tota la gent que sàpiga ballar pot ballar. Sí, és el primer any que ens conviden, estem molt contents, a més coincideix a la presentació del nostre primer disc i ahir el vàrem estar presentant en un teatre artesà i molt contents d'estar aquí. I fins la matinada durarà aquesta rèplica, una festa calcada a la que es viu a diverses poblacions de Mallorca, com Sa Pobla. Una demostració més que el folklore és viatger, i fins i tot és un bon viatger. Qui diria que un model de festa de les illes podria importar-se amb èxit i arrelar a la capital catalana? Doncs sí, i per molts anys.